MIM Group és un holding d'empreses dedicats al manteniment i maquinari industrial. La seva missió és d'acompanyar el client en la vida útil de les seves instal·lacions. La nostra visió és crear la companyia de manteniment més convincent del segle XXI, impulsant totes les nostres àrees d'activitat i desenvolupant noves tecnologies per a la connexió home-màquina, arribant a qualsevol lloc on tinguem nínxol de clients. El nucli operatiu és el servei postvenda d'instal·lacions automàtiques, amb tècnics electromecànics, servei de predictiu en sensòrica i neteja tècnica per oferir un servei integral. Disposem de taller mecanitzats i estructures metàl·liques, així com d'enginyeria capaç de realitzar disseny i execució d'automatitzacions per a qualsevol sector industrial.